El Primavera Sound és el festival de música més multitudinari i important del país i té un germà petit, el Primavera Club, nascut per descobrir i donar un impuls als nous valors de la música independent. I enguany hi han actuat els ebrencs Ensemble Topogràfic. Combinen música experimental i dansa en un projecte nascut fa 2 anys gràcies a la Mostra d'Arts Visuals i Sonores de les Terres de l'Ebre i el Centre d'Art Lopati. Va sortir l'opció de fer una residència artística per a l'Eufònic 2013. Allà vam poder experimentar durant més d'una setmana al mig del Delta de l'Ebre, a una casa balada que té el Museu de Lopati, i d'allà van sortir totes les idees i realment vam poder forjar el projecte, vam poder experimentar tot el que volíem. Vam veure que la peça funcionava bé i que el conjunt també funcionava bé i a partir d'allí endavant. La dansa és un instrument més perquè utilitzem un sensor que amb el meu moviment fa sonar un sintetitzador d'una manera o d'una altra segons com em moc jo. I llavors fa que el moviment sigui un instrument més al servei de la peça, no? A part de l'element visual que ja té el moviment. Si el concert surt bé, trobo que arribem a un nivell així bastant catàrtic de visual i sonor. Desenes de mitjans de comunicació han citat en els darrers dies a Ensemble Topogràfic per la seva participació en el festival, i això els obre noves portes. Arribar a un públic que no és el nostre públic objectiu obvi, perquè sempre que anem a museus, a espais més artístics, experimentals, i hosti, arribar a això, a un públic de rock i de pop i de músiques més fàcils, sempre és bo. Ensemble Topogràfic ara podria obrir col·laboracions amb alguna nova ballarina, mentre Anna Hierro, embarassada de 6 mesos, es pren un descans temporal.